A mi de gran m'agradaria ser mossa d'esquadra, perquè m'agrada molt l'ofici de policia. M'agrada molt que la gent de la Ràpita surti al carrer, perquè així es veu un poble molt viu, perquè van a comprar a les botigues i van als restaurants. A mi m'agrada anar a la platja, a la piscina, al passeig, perquè em puc banyar a l'aigua i perquè puc fer castells d'arena. En este poble trobo que li falta un cine, una bolera i un parc aquàtic. Si jo tingués que obrir una botiga, jo obriria una perfumeria. Quan sigui gran m'imagino el poble amb més platges, més gent animada i més botigues per a poder anar a comprar. Segur que molt pront tots junts me'n sortirem.